Collons, tu què? La mare que et va venir. Salve, ets el primer, eh? A mi sempre m'han ensenyat que un cuiner que passi gana és que es quedi poll. I si mengen quatre i un no? Va, vinga. No sigui dit. S'ha d'avisar aquestes coses, eh? Surti beso, surti sempre. Llavors, dos senyors. Dos mirats. Qui és ara? Pagueu la panxa, que la bona pinta ja. Poseu la patxa sobre el sol. No va sortir per aquí. Ja pots cagar tot, no ho enteria. Calvet, somriu. Calvet. Els oliveres de Caçà. Els oliveros. Hi ha un tort aquí. El gourmet ja en diem. Sortir la cassola. Aquesta és sèrie. Aneu fent fotos que quedareu sense poder, eh? No ens fotrem els de la pel·lícula, no. Ja estic quedant els ossos, no patiu. Sortiran té. Rico ja estic quedant els ossos. Ja em miren? Això és per posar posició? S'han d'agafar. Ja en Ramon, ja em de desfer. S'han d'agafar. Aquí no s'han d'agafar. Un va sortir a la tele, jo, eh? No. Hòstia, el perfil dolent. M'ha enganxat el perfil dolent. M'ha parat. Que faré més por si tinc aquest costat. Rontó, ja amb això. Ara. Puto! Collons, a mi m'han fitxat aquí per fer fotos, tu. Què és un casament, això, o què? Home. Ara no vol deixar la pollera, ja. Ja veus que aquí agafa de tot Déu, ja. Tot s'hi val, eh? Tinc que el futbol és ben bé que ho crida tot Déu. Mira-me. Home. Perquè quan us foteu aquí, tio, eh? Venen a treballar, Jo aquí, a mi em paguen un sou aquí, noi. Sí, ja, mira'm. Treu-te la mà de la butxaca, però. Treu-te la mà de la butxaca. És que me'n sobra una, què vols que faci? És que faci amb aquesta mà. Me sobra. Heu de menjar, no? Venen a treballar. No pateixi que els dins ens equipem bé. Ja ho rematarem, ja. Hòstia, tinc que fer una foto encara d'això. Ja, Borrell, ja com pots. Tu també? Jo també. No, jo no, pràctic. Jo no. Us deixo. Ramon. Toquen dos. Dos talls per cap toquen. Ja deixo de fer massa. Ja, Ramon, va, fica't fort. Jo en Pide he vist, jo cap en Déu. Què passa? Ara, vols dir? Jo sí, jo soc legal. Jo soc legal. N'hi ha prou, Colloneu. Una bala, Et agafaran a tu que d'això. Una bala, però hòstia, tanta foto en poc. Això hi prou. Una foto sense el fill. Dale, va. No,
Buonissimo. No, no, a mi non faccio. Lui, aquell com la fa mismo, però jo. No és de casa, el demoro segur perquè jo li trobo tot gran sencers. Proposo un brindis per l'amic Frank i també per al nostre gran cuiner, en Salvi. Moltes felicitats a tots. Molts anys celebrant-ho. Josep, has dit el nano de Calvarró, has dit? El nano de Calvarró. Salvi, és el nano de Calvarró, no? No, és un fill. Va pujat de categoria. I una altra cosa, si aquest va brindant amb aigua ens durarà molts anys, És que he arribat tard. He arribat i m'he amagat de seguida. He arribat i m'he amagat de seguida, perquè feia vergonya arribar tard. Ara me preguntaven, jo com vaig incorporar tard, com fa que es fa això? Com temps fa que això?